Els diputats balears del PP i Ciutadans critiquen que Sánchez s'hagi oblidat de les Illes i vots que el discurs del socialista s'hagi apropat a Podem. Antònia Jové, precisament, convida els socialistes a tancar un pacte d'àmbit estatal com el que hi ha aquí a les Balears. I el PSOE defensa que la proposta de Sánchez és bona per als ciutadans de les Illes. Va parlar de tren, va parlar d'AVE, però no va parlar d'un dels greus problemes que tenim a les Illes Balears, que són aquest vols entre illes i aquest vols entre illes i la península. Tampoc va parlar d'aquest règim fiscal que en teoria té pactat amb Francina Armengol i que després de veure-lo de Joan Busquets ja fins i tot posam en dubte. La presidenta Armengol tindrà molta feina quan diu que serà implacable amb en Sánchez. Jo crec que seguirem. Si en Sánchez és president del govern, tendrem un president que castigarà sistemàticament a Balears. Hablaba con una abstracción muy tirando a la izquierda. Entonces yo lo que vi, que además de faltar contenido, era una forma de hablar demasiado abstracta y muy tirando a Podemos. Lo primer que demanaríem per les Illes Balears és que cuiguin nota de com estan funcionant, de com funcionen els pactes a les Illes Balears. Som un exemple i el PSOE ho hauria de coger com a exemple. Se va parlar d'una millora de la mobilitat, d'implementar l'agenda 2030 i també d'abordar la reforma del sistema de finançament. La veritat és que crec que alguns no van estar en el debat d'ahir, o almenys no degueren escoltar gaire.